Hola, sóc el Joan, benvinguts al canal. En aquest vídeo anem a començar una miqueta els vídeos de probabilitat. Anem a fer en aquest cas el de l'espai mostral i els successos. Anem a considerar, per exemple, que tenim un dau cúbic, és a dir, un dau de 6 cares, i l'espai mostral seria tots els elements, diguéssim, que ens poden sortir a l'hora de tirar el dau. És a dir, si nosaltres tenim un dau cúbic, ens pot sortir l'1, el 2, el 3, el 4, el 5 i el 6. A partir d'aquí, anomenem successos a diferents coses. És a dir, per exemple, el succés A podria ser treure un nombre parell. És a dir, el succés A, treure nombre parell, representa que equivaldria a 2, 4 i 6. És a dir, sempre dins de l'espai mostral que tenim. El succés B, per exemple, podria ser treure un nombre primer. És a dir, en aquest cas, treure un nombre primer dins de l'espai mostral d'un dau cúbic seria l'1, el 2, el 3 i el 5. És a dir, anem a posar l'espai del succés A, és a dir, tenim el succés A, seria un nombre parell, seria 2, 4 i 6, i tindríem el B, treure un nombre primer, 1, 2, 3 i 5. Això també ho podríem fer representant-ho, diguéssim així, amb conjunts, és el que anomenem un diagrama de Venn, que aleshores aquí, si posem, per exemple, que això és A i això és B, i l'espai mostral, és a dir, si ho tanquem, tot això seria l'espai mostral, que seria la E. Aleshores, els que estan repetits, que en aquest cas és el 2, que el tenim a l'A i el B, el posaríem aquí al mig. És a dir, forma part de B i forma part d'A. I aleshores, a l'A, a més, és a dir, el succés treure nombre parell, a part del 2, tenim el 4 i el 6. I el succés B, treure nombre primer, tenim també l'1, el 3 i el 5. Aquí, si ens hi fixem, els tenim tots, és a dir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, és a dir, de l'1 al 6, que és tot l'espai mostral, i són tots. Si n'hi hagués algun que no estés aquí, amb aquests successos, és a dir, imaginem que l'espai mostral, per exemple, fos fins al 7, el 7 també estaria dins el nombre primer, però si hi hagués un altre número, el posaríem per aquí suelto, és a dir, ni amb una d'aquestes circumferències ni amb l'altra, és a dir, dins de l'espai mostral, dins del que seria aquest requadre. Aleshores, a partir d'aquí ens poden demanar diverses coses, és a dir, ens podrien demanar, per exemple, els successos contraris. Els successos contraris sempre es posen amb aquesta ratlleta a sobre, és a dir, el succés contrari d'A, per exemple, sempre és respecte d'A veure què li falta del total de l'espai mostral. És a dir, si tenim 2, 4, 6, que són els nombres parells, doncs el contrari d'A serien els nombres imparells, que en aquest cas seria 1, 3 i el 5. El contrari de B seria el que no serien els nombres primers, és a dir, seria el 4 i el 6. Després, ens poden demanar, anem a posar exemples del que ens podem trobar. És a dir, A, per exemple, menys B. A menys B vol dir que jo agafo tot el que seria A, que en aquest cas és 2, 4, 6, i li trec B. Li trec B vol dir que l'1, el 3 i el 5 no els hi puc treure, només li puc treure el 2. Per tant, si A tenia, perquè ens entenguem, 2, 4 i 6, li trec tot el que puc que està a B, que seria aquest 2. És a dir, A menys B, això ho poso perquè ho veiem, però en realitat
el que hauríem de posar és 4 i 6. És a dir, això seria el resultat, diguéssim, de A menys B. Vale? Si ens diuen, per exemple, A intersecció B. A intersecció B representa que és els comuns. Vale? És a dir, aquí mirant-ho en el diagrama de Venn, el que està al mig, que és que pertany a A i pertany a B, és a dir, pertany als dos successos, aquest seria, diguéssim, la intersecció. Vale? En aquest cas només n'hi ha un, doncs seria el 2. Si ens demanessin, per exemple, que ens ho poden demanar, el contrari de tot plegat, és a dir, el contrari, vale? Si la ratlla és així llarga afectant a tot, això seria el contrari de la intersecció d'A i B. És a dir, si la intersecció d'A i B és 2, el contrari seria tots els que falten per l'espai mostral total. És a dir, el contrari d'aquest cas seria l'1, el 3, el 4, el 5 i el 6. Vale? Què més ens poden demanar? Ens poden demanar, per exemple, la unió. És a dir, tenim A unió B. A unió B vol dir tot el que veiem entre A i B. És a dir, tots els d'A, tots els de B i tots els comuns. Vale? En aquest cas és el mateix que l'espai mostral, és a dir, són tots, però els hauríem de posar així. Vale? És a dir, 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Encara que un element estigui a A i a B, com el 2, per exemple, no el posarem mai dues vegades. Vale? És a dir, simplement el posem un cop i ja està. Vale? Si ens diguessin, per exemple, el contrari d'A, intersecció amb B. Doncs anem a mirar el contrari d'A. Vale? El contrari d'A és 1, 3 i 5, i B és 1, 2, 3 i 5. Doncs, per exemple, aquí el que posaríem seria l'1, el 3 i el 5. És a dir, tant l'1 com el 3 com el 5 estan repetits amb el contrari d'A i amb B. Vale? Si hi hagués un resultat que no fos possible, és a dir, si ens diguessin intersecció de A i B i no hi hagués res aquí al mig, aleshores es posa el conjunt buit. Vale? És a dir, que no té solució. A partir d'aquí, ens poden anar jugant, ens ho poden fer més curt o més llarg, però en principi, si tenim l'espai mostral, tenim els esdeveniments, els successos individuals i ens hem fet també una mica el diagrama de Venn, que això ens el poden demanar o no, a partir d'aquí, en principi, és fàcil saber el que hem de posar. Val?